Benvinguts a Benaguasil en 2 minuts, on vos acostem les notícies locals més destacades del mes. Obres. Benaguasil reivindica que se finalitze la CV50, una infraestructura paralitzada des del 2015 i que és prioritària per a Benaguasil i la comarca. Avancem a bon ritme les obres per a renovar la connexió entre els depòsits d'aigua de Montiel i Picaor. Reobri les seues portes la sala d'estudi de la biblioteca de 24 hores després de la reforma realitzada. Ocupació. Benaguasil contrata 25 persones a través del taller d'ocupació on es formaran en jardineria i albañileria. Noves tecnologies. Els centres educatius van acollir un esdeveniment del Pacte Verd Europeu que permetrà als estudiants treballar en reptes relacionats amb el medi ambient i la sostenibilitat. Participació ciutadana. El Servici d'Atenció Ciutadana registra més de 10.000 tràmits administratius en 2021. Projectes europeus. Benaguasil comença 2022 participant en nous projectes europeus relacionats amb la política europea, la solidaritat, la formació, l'agricultura i l'ocupació. Cultura. S'amplia la ruta de les poesies de Benaguasil amb 6 nous poemes per acostar la història i cultura del municipi. Festes. Benaguasil va celebrar la festivitat en honor a Sant Antoni amb actes tradicionals com la bendició dels animals, la crema de la foguera, la cavalgada i jocs infantils. Esport. El poliesportiu va acollir la celebració de la 4ª Inclusion Cup, on van participar equips inclusius i convencionals de futbol i baloncesto. Fins ací, Benaguasil en 2 minuts.